Vale, doncs moltes gràcies per vindre. Ara el que vos presentem per a nosaltres també és un, bueno, és un goig, perquè ens dona la sensació d'una certa normalitat, no? poder estar aquí, no? en l'agenda d'èxit de promocions submarines, que són aquells en els quals han portat els últims anys endavant el festival Lo Riu Sona, el Riu Sona Festival d'Amposta. I per tant, el que vos presentem és aquesta quarta edició que es portarà a terme el 18 de juny. Com a novetat així important, a part de que evidentment el cartell jo crec que és de primera línia i vos vull agrair l'esforç, no? de poder ficar al mapa de les activitats culturals i de la música al país, cartell de primera línia, ja ho podeu veure, després ho diré, per tant, un plaer. Però també una singularitat que tindrem és que no es portarà a terme el pavelló, perquè sabeu que el pavelló Firal, allí on històricament els últims 40 anys hem estat fent espectacles i concerts, s'està desmuntant i per tant s'ha d'acabar enderrocant i evidentment pel 18 de juny no estarà construït. Per tant, portarem a terme el passeig del Canal Marítim, que també és un espai que estic segur que donarà cobertura a la grandesa d'este festival. Com comentava, el 18 de juny del 2022 reiniciem altra vegada activitat musical. Doctor Prats, Roba Estesa, Miquel del Roig, Pepet i Marieta, Auxili, Su, Joan Rovira, Habla de mi en presente. Bueno, bàsicament, jo crec que això farà que, com he dit al principi, que Amposta torni a ser aquell referent, no? Que segurament no ho ha deixat de ser, o han parat de ser-ho per una parada també de l'activitat. No? I agrair, evidentment, a la regidoria. Ramon Bel, com ja sabeu, si algú té la capacitat esta de generar complicitats en agents de primera línia per a poder portar-nos a Amposta un festival d'este nivell. Jo res més, li passaré la paraula en tot cas a Ramon o a algú d'ells i que acabin d'explicar, d'acord, en més interioritats, però bàsicament quedar-nos en això. Seguim apostant per ser la capital de la música de les Terres de l'Ebre i jo crec que el Riu Sona aquest any mos torna a ficar al mapa. Pues res, que moltes gràcies per estar aquí, que estem molt contents de poder tornar a presentar un cartell que representa normalitat en cultura i música en directe aquí a la ciutat d'Amposta. Tornem al format de la gent de peu, tornem a fer moltes hores de música i amb un cartell que han volgut agrupar grups que són del territori de l'Ebre, caps de cartell d'aquí de Catalunya i bandes emergents que segur que d'aquí molt poc donaran molt que parlar. Hi han quatre presentacions de disc i una de les novetats més grans que fem aquest any és que hi ha dos escenaris. Això implica que estarà un al costat de l'altre i serà una música non-stop. Serà, quan acabarà un concert, arrencarà automàticament l'altre i no acabarà mai la música. Hi haurà fat tracks, hi haurà servei de barra, en fi, vos toca canviar d'ubicació, així que anirem al passeig marítim, però segur que quedarà tot molt bonic i que segur que continuarem durant molts anys portant un festival que ja el tenim molt interioritzat i que molt sentim nostre aquí a la ciutat d'Amposta. Ja, moltes gràcies. Vale, jo agraïs sobretot a Exis Managements i a Produccions Submarines la complicitat durant aquests 4 anys. Però a més, aquest any encara més important perquè si us fixeu bé passem de 4 o 5 bandes a 9 bandes, de la qual això ja comença a ser un festival que potser mirarem d'explorar més avant de fer-ho en un parell de dies, però volem de moment també ficar aquesta importància de 9 bandes de les quals n'hi ha gent del territori, que això és important, i també ficar en relleu la paritat que hem intentat buscar en bandes femenines i en bandes en formacions que també siguin, que estiguin dintre del panorama i que incorporin dones, no? En este cas. Serà, com han dit, un festival que no pararem, hi haurà 12 hores de música sense parar. Obrirem portes a les 5 de la tarda, a les 6 començaran els concerts, el dia 18 de juny. També cal assenyalar que ens fiquem a meitat de juny precisament per intentar
que ens pugui venir més gent, perquè ens trobàvem que hi havia molts exàmens de recuperació, molta selectivitat a principis de juny, finals de maig, i ens topàvem en que molta gent no podia vindre. I ara hem fet un esforç des de Produccions Submarines i Èxits per intentar que aquest festival se passi a meitat de juny d'aquesta manera. Hi haurà tres tipus d'entrades que es ficaran a la venda ja mateix. La de 0 o 3 anys serà gratuïta, evidentment aquesta no cal ni agarrar-la, però sí aquelles famílies que vinguen en nens o nenes de 0 o 3 anys tindran l'entrada gratuïta. De 4 a 12 anys serà 12 euros i a partir de 13 anys serà 25 euros. Vull ressaltar això, que són 9 bandes, que són molta música en directe, en grups importants com són Doctor Prats, Roba Estesa, no voldria deixar ningú, però també en gent del territori com és Pepete Marieta, Joan Rovira, o formacions que d'aquí uns anys seran molt importants com Avalament i Mi Presente, o l'ABBA, mos venen del País Valencià Auxili. Intentem i volem ser un festival de referència a països catalans. Volem estar, perquè ho estem, al ben mig dels països catalans, entre València i Catalunya, i estem situats en aquest espai que ens dona aquesta possibilitat, no? En sopars, de food trucks, en una zona on se podrà sentar la gent i podrà sopar tranquil·lament, i en els dos escenaris, que és una de les novetats molt importants i xules que tindrem en tot moment, mentre una banda està en directe, l'altra estirà provant al costat i no hi haurà finalització de banda. En breu també trobarem l'ordre de les actuacions perquè la gent sàpiga en quin serà l'ordre d'actuacions. Jo agrair sobretot la implicació de Produccions Submarines i Èxits, perquè sense ells no podríem fer-ho. Això és un festival que se'n va quasi als 100.000 euros de producció entre bandes i entre equips de so i muntatge. L'Ajuntament fem sempre la mateixa aportació al festival, que són 10.000 euros, i han sigut els 10.000 euros de sempre, de la qual ampliem bandes, ampliem hores, però l'Ajuntament, el que és la repercussió econòmica, és la mateixa de sempre, de la qual encara és molt més agrair que hagin apostat i que de veritat poguéssim dir que en breu la cinquena edició possiblement serà una cinquena edició encara molt més gran, molt més bèstia, perquè és el que volem, no? de que sigui tot un èxit. Perdó? Bueno, no n'hi ha. Forament no n'hi ha. O sigui, és... Aquí fica Passeig Canal Marítim, però és el triangle aquell que tenim de terra, que ja fem la zona jove a festes d'agost. Ens ha costat molt decidir-nos en quin espai ho ubicàvem, perquè hi havia espais molt potents, algun pàrquing gran com el que està davant de tecnificació, però allí creem molts de problemes, tant als veïns com al muntatge, perquè el muntatge costa un parell de dies a muntar tot el que són tema de barres, tema d'escenaris i tal. I jo, per meu, crec que no ens deixem res, sobretot tot el que hem dit. Perdó? La venda d'entrades, si està oberta ja... Sí. La venda d'entrades se configurà, dic avui, però igual és demà, no sé. Online està en marxa, oberta. Online se pot comprar ja, és entrant a la pàgina web, per exemple, de losriussonafestival.cat. Físicament se vendran aquí en posta, de moment, a dos punts, que és l'Oficina de Cultura i Festes, com acostumarem a fer, i també a la cafeteria de la Trato, que és un punt ja habitual de venda d'entrades. Però online se poden adquirir ja, i no hi haurà límit d'espai, però sí que bueno, hem d'estar... Quanta gent penseu que podeu captar entre entrades o si hi ha un límit o no? Anar a tots els altres festivals, excepte l'any passat que va ser assentat i que va ser una cosa rara, que va vindre Miqui Núñez, Isó, però la idea nostra és agarrar la forquilla de 3.000 a 5.000 persones, no? Jo crec que com a mínim 3.000 persones han de venir perquè el cartell és molt potent, és un festival, de ben segur que això ens plantejàvem abans anar a veure-ho a Tarragona, a Barcelona, ara ho tenim a casa. Jo crec que a més territorialment estem aquí marcant allò de dir és un festival que el territori se l'ha de creure i que a més ja tenim l'esponsorització d'Estrella Damm, que és un dels patrocinadors, Imagina Ràdio és l'emissora oficial i el suport evidentment ja de la Generalitat també, no? En este cas, i l'Ajuntament d'Amposta, és evident, no? Però ja us dic que jo crec que a partir de 3.000 persones ens podem sentir orgullosos ja de que això sigui una realitat.